Passo la paraula amb el regidor, el primer tinent d'alcalde, Jaume. Gràcies per tot, un fort aplaudiment per tots. Gràcies. Bon dia a tots, diputat Pere, alcaldesses, alcaldes, regidors de l'Ajuntament de Sant Llorenç, també regidors que esteu aquí presents. Avui és un dia molt bonic, no? És l'esperada primavera en la qual podem donar per iniciat aquest biar. Un biar que enguany seguim creixent com hem anat fent al llarg dels últims anys amb aquesta transformació que li vam donar amb el biar i en el qual volem agrair especialment a tots els que han vingut aquí a posar els seus estants, tant els cellers, que tenim 11 cellers de tot l'entorn en el qual ens ofereixen productes que han de ser ecològics, biodinàmics o naturals, i tenim gent d'aquí a Sant Llorenç i de Sant Joan que ens han ajudat molt efusivament, per tant, molt agraït a tots vosaltres. Tenim artesans i artesanes en prop de 29 parades que també estan amb nosaltres i tenim també 5 food trucks que ens oferiran una mica d'aliments, per tant, tot això ens vestirà el que és la fira en si. Però ja sabeu que teniu un fotimer d'activitats. Aquí a la carpa de l'Ajuntament teniu fulletons en els quals podeu veure totes les activitats que es duran a terme al llarg de tot el dia. Hi ha moltes activitats. Tenim un tas de vins al matí que ja està ple, però a la tarda encara queden places, per tant, si voleu fer una de les activitats, apunteu-vos, que és molt important. Agraïm moltíssim a tot el personal de l'Ajuntament que ha estat implicat en el biar, que és tot el personal. Per tant, molt agraït amb ells, a la brigada, a Cultura, a la UAC, que han fet un sobreesforç per poder
cars i els trailers i l'Amazon i tot això, vull dir que no pots ja d'això, i ara és clar que estem mirant. I'm falling,
del balcón a la velocidad.